Els humans tenim dos sistemes d'herència. D'una banda, tenim un sistema d'herència social, pel qual heretem propietats i pel qual també heretem, per exemple, el cognom. I tenim, evidentment, un sistema d'herència biològic. Resulta que aquests dos sistemes d'herència s'ajunten en un punt, que són els cognoms. Bé, en aquest estudi teníem 50 cognoms en una llista i volíem arribar a uns 50 individus voluntaris per cada cognom, de manera que el volum de mostres era d'unes 2.500 mostres. Quan comencem el projecte el 2011, fem difusió del projecte i aconseguim uns 1.200 voluntaris espontanis que coneixen el projecte a través dels mitjans, se'ns adrecen i volen participar-hi. Diguéssim que nosaltres rebíem la saliva dels individus voluntaris, els participants del projecte, i el que feia jo amb aquesta mostra de saliva era extreure l'ADN, és a dir, em quedava només amb la informació genètica de cada individu, i dintre d'aquesta informació genètica l'únic que ens interessava era el cromosoma Y. No tots els cromosomes Y són iguals, i a més hi ha diferents maneres en què els cromosomes Y són diferents entre ells. Miràvem dos tipus de variació. Per una banda, la variació ràpida, que ens permet, diguéssim, establir grups d'individus que poden compartir un avantpassat comú, i la variació lenta, que ens permeten establir tipus de cromosomes Y. I amb aquestes mostres ara ja podíem fer grupets d'homes, grupets dels nostres voluntaris, que sabíem, a partir de l'estudi dels seus cromosomes Y, que havien de ser parents, encara que ells no ho sabessin. El que podem pensar, o el que se'ns pot acudir d'entrada quan diem que cromosoma Y i cognom van junts, és que se'ns acuden moltes excepcions. Hi ha falses paternitats, hi ha situacions en què es passa el cognom de la mare, i hi ha casos també antigament de les mares solteres, i també hi ha casos d'adopcions. En el nostre estudi hem sigut capaços de quantificar aquests fenòmens. Cada generació, al llarg de la història, un 2% dels nens reben el seu cognom d'un home i el seu cromosoma Y d'un altre home. Nosaltres som genetistes, no som historiadors, no som lingüistes, i aquí vam demanar consell a una sèrie d'experts en lingüística, en història, en genealogia. I la nostra idea era, doncs, relacionar una mica els cognoms, i perquè hi ha cognoms més freqüents, altres menys freqüents, o cognoms que tenen noms de llocs o d'oficis, i veure una mica si podíem explicar amb la genètica l'origen dels cognoms.